Doncs molt bones, per començar aquesta nova etapa en un altre club, que no és el Barça, ja que portava com 5 anys, i per mi és un nou repte. Sí, per mi fa molta il·lusió i poder tenir aquesta oportunitat i a veure com va. L'Alberto ho ha fet molt bé aquest any i no sé, jo vull intentar fer-ho com ella i poder tenir els màxims minuts possibles en aquest equip. No, jo sé com sóc i intentar integrar-me a l'equip al màxim que pugui i anar fent, no? Suposo que mica en mica aniré integrant-me més. Bueno, la idea és intentar guanyar-lo, no? I intentar fer el millor possible, el millor paper possible allà i anar amb tot i amb les màximes ganes intentar guanyar l'europeu.